una cosa. Jo no vaig a tocar el baló. Ell tampoc tocarà el baló. Estigueu atentos rere de mi. Mirad-vos ja la idea que va. I què fèiem? Anava a tirar el córner, Manolo Mestre se posava al costat i quan aquell anava a votar li feia pam! I pegava un xafó. Claro, aquell se quedava i no podia votar. Però com que claro, hasta que en una d'aquelles ja agarra Manolo Mestre i li pega el xafó i li fa Llagui Charlton. Pam! Que el toca i pam! Manolo Mestre, que encara que tenia 90, a per ell. Se'n va un cacau en el camp que entra la policia i tot nacional, un tio s'aixina. I per desgràcia tenim a dos jugadors, o els tres que estan jugant defensa central, que pràcticament ens està passant això. Mateu diu que si no juga de central no pot jugar. Mateu, per jugar de central és molt lento, té una cama només i automàticament és molt fàcil a vegades de jugar. I a vegades diu, és que és el millor, doncs per ser ell el millor, fíjate tu com pot ser els demés. Estic parlant en central, no parlo de laterals, perquè jo penso que els laterals estan molt bé, tant per una part dreta com per la part esquerra. Jo Waldo, per exemple, del primer partit dos, que es començaven, jo Waldo tal igual, i de la manera que saltes tu, mírame, jo tal igual. Jo sabia que a vegades votava, i si tirava aixina, perquè una part, jo sabia que el Waldo tenia que anar, jo tenia que anar. Aplegava o no aplegava, o m'aplegava o no m'aplegava, però és igual, ja sabia el que teníem que fer. I una cosa en un camp, doncs...